Bueno, el dia 14 de juny tenim el Cristal Dior en Sagunt, en la plaça Cronista Xabret, però tenim un repte per a xica sexy, per Blanca com la horchata, i és una amigueta cubana la que nos ho va plantejar. Beatriz, ¿qué tienes que decirle a la chica sexy? Bueno, tengo que decirle a Blanca que tenemos un gran desafío, y el desafío es que en 15 días se tenga que poner bien morenita, como el ron. Así que Blanca, muchos besos y espero que cumpla este desafío. Arriba el monorache, es un día especial. Intera per la tele, que este Mau de mar. Acabe la jornada de collites natals. N'emporte 2 cabassos a vendre al mercat. Està la xica sexy, venem-me-la parar. I dic si se vol vindre en moto a la ciutat. Ella es queda sorpresa perquè no sap a on. I jo li dic en moto perquè vull jo. Me'n vaig a la mascleta, a tope per el bypass. Corrent a València vaig a veure la mascleta. Me'n vaig a la mascleta, a tope per el bypass. Corrent a València vaig a veure la mascleta.